jo soc Lola, pertany a la coordinadora feminista del Camp de Morvedre, que és la coordinadora feminista no està constituïda a nivell institucional, no és una institució, sinó i llanament són associacions de dones que ja estaven treballant així a Sagunt i dones que estem interessades i que som activistes feministes que s'hem juntat per a mobilitzar un poc perquè veiem la necessitat de que se facin accions, de que se veja que no sols en les grans ciutats n'hi ha dones que reivindiquen, sinó que així, en la nostra casa, al nostre costat, n'hi ha també moltes dones que estan cansades, que estem cansades de viure així, amb aquestes desigualtats i amb aquest sistema que no sols ens afecta a les dones, sí majoritàriament, perquè dins del patriarcat nosaltres estem en la part sumissa, som les oprimides, però també afecta a tot el món. Estem parlant de que el feminisme avui en dia lluita també per acabar amb el capitalisme, que és una cosa que ens afecta a totes les persones del món, i amb un sistema heteropatriarcal on la diversitat sexual no és acceptada i on el que prima és ser millor persona que una altra, i per a ser millor persona que una altra n'hi ha gent que simple i llanament no li importa veure sofrir o xafar a qualsevol persona que té al costat. Això és una de les reivindicacions més importants avui en dia del feminisme. Nosaltres hem estat preparant uns actes perquè hi ha el dia 8 de març, que és demà dijous, és el Dia Internacional de la Dona. Se va escollir aquest dia perquè després de que moltes dones estigueren reivindicant que volien en aquelles èpoques, fa molts anys, la igualtat en drets, poder votar, etc. Se va el dia 8 de març als Estats Units van haver un gran incendi, unes dones d'una fàbrica textil varen fer una vaga, se les va tancar en la fàbrica i se les va prendre foc, i per a no perdre per a que no se quedara a l'oblit això que havien fet aquelles dones, se va constituir el 8 de març com a Dia Internacional de la Dona. A partir d'ahir, tots els anys se fan manifestacions i l'any passat ja se va convocar una vaga internacional, però va ser una vaga que no se va arribar a temps per a avisar als països, als diferents països, i perquè els sindicats no tingueren massa temps per a convocar-la, i aquest any és el segon any que se convoca la vaga internacional i sí que ha tingut molt més seguiment. Hi ha més de 40 països que estan recolzant la vaga i el nostre, l'estat espanyol, és un d'ells. Convocant no per tots els sindicats. Així, en l'estat espanyol, els sindicats anomenats majoritaris, Comissions Obreres i UGT, no convoca una vaga, perquè una vaga no és un paro de 2 hores, que és el que convoca Comissions Obreres i UGT. Una vaga és 24 hores de paro, que és el que se necessita mínim, el que se necessita és 24 hores de paro, per a fer constància del desacord que tenim i de la necessitat de que si les dones parem en el món no funcionaria. És que és molt senzill. Aleshores, però sindicats com CGT, CNT, Intersindicats sí que estan recolzant la vaga des de l'inici. Aleshores, qualsevol persona, independentment de que estiga sindicada en comissions, UGT, no estiga desindicada o siga, lògicament, una persona sindicada en un dels sindicats que convoquen la vaga, tenen dret legal a fer vaga 24 hores, independentment de que el teu sindicat no l'hagi recolzat. La vaga n'hi ha com 4 eixos. El primer eix, lògicament, és el laboral, perquè les dones encara estem menys preades a nivell laboral per els sous que cobrem encara en alguns càrrecs menys sou per ser dones. Moltes vegades simplement perquè com ens pressuposa que hem de dedicar més temps a les feines d'atencions a la casa, de fills, filles, etc., has de treballar menys, te demanes més reducció d'horaris laborals per ser dones, i també se reivindica a nivell laboral el treball que ha fet la dona i que fa la dona a la casa durant tota la vida i que no està reconegut. La meva mare ha treballat tota la vida en casa i ara arriba a la jubilació i és com si no haguera fet res en la seva vida, i si ella no haguera treballat a casa, què haguérem fet nosaltres? Què haguera fet mon pare, que tenia que anar a currar? Aleshores, aquesta és una gran reivindicació. Està la vaga de consum,
Primera, perquè les dones volen deixar de ser un objecte sexual, o sigui, ser utilitzades per a vendre productes de manera sexualitzada, que és una aberració, o sigui, per a vendre un desodorant tenen que sortir en boles, o sigui, és incomprensible. I després perquè també, com hem dit abans, el feminisme lluita contra el capitalisme i lògicament volem un altre tipus de consum, un consum alternatiu, un consum que no siga per damunt de tot comprar, gastar els diners, sinó que tinga més en compte a les persones i les necessitats reals, no les necessitats imposades per la societat capitalista. La vaga escolar és una vaga en la que se reivindica, el feminisme reivindica que l'educació ha de ser pública, laica i feminista. Què vol dir feminista? Que ja està bé que el dia 8 de març se fiquen en els col·les, en els instituts, les cares de dones, volem que se fiquen en els llibres, que és el que toca. O sigui, és que és absurd que tots els anys tinguem la mateixa història, però encara no s'ha canviat això. Volem que se tingui en compte la diversitat sexual, volem que se treballi des d'una altra manera, des de la infantesa, i és la nostra reivindicació feminista. I la vessant d'atencions, que va un poc relacionada amb la idea de que les dones han d'assumir les atencions perquè sí, les feines d'atencions, etc. I el que anem a fer així concretament a Sagunt, al Camp de Morvedre, que se va a situar en el Triangle Umbral, al nucli del Port de Sagunt. Demà, dia 8 de març, a partir de les 10 del matí se trobarem totes les dones, esmorzarem juntes, decorarem el triangle amb les pancartes que tenim, farem un bici piquete a partir de les 12, anirem en bici ahí cridant l'atenció, informant que estem en vaga, que estem parades, ens prepararem els nostres cartells per anar-se'n a la manifestació a València per la vesprada. És un matí d'estar juntes, perquè el que la vaga feminista diu és que les dones han d'eixir de casa. I per això és molt important el paper dels homes en esta vaga. Per què? Perquè encara que per una vegada en la vida i en la història no han d'estar en primera línia de lluita, perquè no és el seu moment, sí que és important perquè per a que moltes dones isquen de les seues cases se necessita que algú se quede en casa cuidant, cuinant, atenent, en les escoles substituint companyes per als serveis mínims, en els hospitals substituint companyes per als serveis mínims. La seva funció és de cobrir el hueco d'esta persona, d'esta dona, per a que aquesta dona pugui estar al carrer, o en les cases, a nivell escolar també els companys poden prendre apunts per a les seues companyes després, o simplement, si eres una persona adolescent, te'n vas a ta casa i cuides de ta casa, i ta mare, o si vius amb ta mare, pot estar al carrer, i les teues germanes, si tens germanes, poden estar al carrer. Aquesta és la idea. Anem al mercat, anem a repartir uns xicotets pamfletillos informatius amb els 4 vessants i la informació un poc legal que tenim. Anem a informar del que se farà demà de matí i això. I una altra cosa important és que el divendres, que perquè així no s'acaben tots els actes, el divendres tenim l'Alçaveu, que és el tercer festival que organitza Amigas Supervivientes, que és una associació de dones que han sofert violència de gènere, són unes supervivents, i elles des de ja fa 3 anys estan organitzant aquest festival que va destinat per a la gent jove. Per això ja fa 3 anys que es compta amb, per exemple, Lo del Moro, que fan una performance, amb Danza Urbana, que és gent jove, que és un grup de dansa i ballen, i la temàtica sempre està envoltada a coses també que han de veure amb l'adolescència. En aquest cas també el títol i el lema del festival és Vaig com vull, vaig on vull i quan vull, que ha de veure amb tot el tema de l'acoso sexual callejero. Doncs esperem el divendres, dia 9, a les 6 de la vesprada en l'amfiteatre del Triangle Umbral. I ja.